Avui, vocabulari a la cuina. Vols practicar? Repeteix amb mi. Som-hi. Armari. Armari. Porta. Porta. La porta de l'armari. Prestatge. Prestatge. Cistella. Cistella. Pedra de granit. Calaix. Calaix. Colador. Colador. Trencanous. Trencanous. Tap. Tap. Llengua de cuina. Llengua de cuina. Obridor. Obridor. Ganivet. Ganivet. Escumadora. Escumadora. Cullerot. Cullerot. Cullera. Cullera. Forquilla. Forquilla. Ratllador gran. Ratllador mitjà. Ratllador petit. Batedora. Batedora. Tisores. Ganivet amb el mànec vermell. Cullera de postres, cullera de cafè, cullera de moca. Tanquem el calaix i demà seguirem.